com era la teva vida quan tenies la meva edat? Aquesta edat, bé, va ser com vaig començar d'anar a Banyoles i anava a classes d'extres amb el senyor Pernau. Vaig anar a aprendre de cosir, vaig anar a aprendre de brodar i les classes del senyor Pernau que varen fer la tenedoria de llibres, que en dèiem abans, que era el comerç. A 18 anys vaig tornar a anar cap a Sant Miquel. Llavors, quan vaig haver fet tots aquests estudis i aprendre de cosir i de brodar, me'n vaig anar a Sant Miquel. I llavors allà m'hi vaig estar doncs, un parell d'anys. I allà també cosia i tenia noies a aprendre de cosir i sí, vaig estar bé. Tenies algun somni? El somni era de casar-se, llavors aquella època casar-se, tenia mainada, vaig conèixer molt jove el teu avi, vaig enamorar i ja va estar. Bueno, ell comprava porcs i jo feia el de la casa i l'ajudava. Això a quina edat dius? Bueno, això com es van casar, a 20 anys. Ah, vale. I llavors ja va estar. Ui, llavors les coses van canviar molt, Llavors, quan vaig anar a Pomós, i, bueno, era una altra cosa, llavors. Així com era Sant Miquel i tot aquell temps, doncs ens agradava anar mudades, ens fèiem la roba, cosíem, anàvem a ballar, tot això, I, bueno, sí, ja hi estàvem molt bé allà. Sí, com era jove, esclar que sí.